nostre parer, perdem una oportunitat. Fa molts anys que aquest Ajuntament, per diversos motius, alguns dels quals no són propis de l'Ajuntament ni motius de gestió, sinó imposats per altres institucions, però en qualsevol cas així ha estat, durant bastants anys no hi ha hagut capacitat d'inversió en obra pública a la ciutat. Com a mínim no els ritmes, lògicament, als que estàvem acostumats anys enrere. I per tant, durant uns anys la ciutat ha quedat un punt aturada. Hi ha hagut manteniment, hi ha hagut polítiques ordinàries, però ha quedat aturada pel que fa a la transformació de la ciutat. Creiem que aquesta vegada hi teníem damunt de la taula una oportunitat per agafar aquest paquet important, a més bianual, i fer una transformació de la ciutat. Teníem aquesta oportunitat. I per això nosaltres vam fer un seguit de propostes. Creiem que, encara que, per exemple, per posar un exemple, la reforma del Parc de Can Oriol, nosaltres també ho duíem en el programa electoral, com de fet molts dels partits municipals, creiem que això es podia fer de manera progressiva a través de pressupost ordinari. En canvi, aquestes partides extraordinàries havien de servir justament per transformar la ciutat. I per això vam dir que el que havíem de fer un pla molt ambiciós de reforma del centre, d'una banda, i de l'altra enteníem que aquest pla de reforma podia anar acompanyat de la passera que fa molts anys que tots plegats en parlem, que tots entenem de la seva necessitat i que podrien ajuntar el barri de la Plana del Castell amb el centre i fer aquell centre més extens, més ben comunicat, i que això era realment una proposta que amb aquests diners hagués permès transformar la ciutat de cara al futur. A més, veiem que hi ha una mancança en equipaments esportius al centre de la ciutat i per això proposàvem que a la zona jardinada, i on ara hi ha l'oficina d'esport per a tothom de l'Escardívol, sense eliminar places d'aparcament, que allà hi poguéssim fer un seguit d'equipaments esportius públics, pistes de futbol, pistes de bàsquet, perquè realment la canalla no té aquests espais al centre de la ciutat com tenen altres ciutats.